Benvinguts a la Biblioteca Valenciana. Avui tenim un encontre amb Jordi Raül Verdú. Heu vingut del centre La Nostra Escola Comarcal de Picassent i va presentar a Jordi Raül la vostra profe, Elena Gregori. Primer parlarà Elena, després vos parlarà Jordi Raül i després, qui vulgui fer una pregunta pot fer-la. Alceu la mà, Begoña vos porta el micro, vos alceu, digueu el vostre nom i feu la pregunta que vulgueu. D'acord? Doncs Elena, quan vulguis. Hola, bon dia a totes i a tots. Com ha dit la directora, vaig a fer la presentació de l'autor al qual hem vingut a escoltar, Jordi Raül Verdú. Jordi Raül Verdú va néixer a Alcoi, la comarca de l'Alcoià. Cursà estudis de magisteri, és mestre. La literatura infantil ha centrat la seva producció literària des de l'any 1992. Té editades una 60 d'obres, la majoria de les quals són contes i rondalles. L'estima a la seva terra i a la natura i el seu afany d'aventura l'han motivat per escriure històries ben arrelades a les seues muntanyes, a les muntanyes d'allí del Comtat i de l'Alcoià, que tant li agraden i coneix. En els contes breus, per a primers lectors de la col·lecció La Carrasca, es van descobrint els paratges naturals de l'Alcoià Comtat, la seva flora, la seva fauna, la toponímia, el lèxic propi, els costums, la pròpia geografia, personatges màgics com fantasmes, bruixes, donyets. En tots ells barreja la realitat amb la fantasia, creant un component màgic versemblant que es recrea en un ambient natural, com hem dit, fomentant el coneixement i l'amor a la natura, així com la protecció del medi ambient. Només podem valorar i conservar allò que primer coneixem i entenem, és el que sempre es diu. La vàlua de l'obra de Jordi Raül Verdú es veu clarament en la capacitat de narrar les històries i d'observar el món amb ulls d'un infant. Té publicats reculls de rondalles com les rondalles de Cresol, entre elles Peret de Pocaport, La tia Misèria, La criadeta, La història del Ventureta, A la vora de la llar, Una nit prop del foc, Això era una volta, El buscador de contes, Conte contat i contalles de iaios i iaies. En total sumen 65 rondalles. 165, perdó. L'autor explica que durant molts anys s'ha dedicat a recopilar i gravar testimonis orals arreu de les comarques valencianes. Aquestes rondalles són un regal de la gent major que ell ha sabut conservar i valorar com el que són, un verdader tresor de paraules. Actualment també està fent adaptacions de les rondalles d'Enric Valor. Ha obtingut premis literaris també, com el Premi del periòdic Ciudad de Alcoi, que li atorga el Premi Camp Medi Ambient 2010 per la defensa i difusió del medi ambient. Amb el recull de rondalles Contalles de iaios i iaies, l'any 2017 guanyà el 19è Premi Bernat Capó de difusió de la cultura popular. I fins ací un poc la biografia. Hem escoltat la biografia de Jordi Raül Verdú i sobretot quina és la seva obra i l'interès posat en la seva obra. Passem ja a l'autor, que ens parli d'alguna coseta. Gràcies. Bon dia a tots i a totes. Bé, com a autor, a mi m'agradaria que quan se n'anàreu d'ací no només sentireu coses de la meva vida, història i miracles, sinó que se n'anàreu d'ací en una sensació especial. Que diguereu, m'apeteix llegir alguna cosa d'eixe autor. I jo sé que heu tingut entre les mans, millor dit entre les mans, el vostre mestre Josep, no? Dic bé, Josep? El vostre mestre Josep, professor, m'ha contat que
que han estat parlant-vos sobre les rondalles, sobre Enric Valor i sobre la feina que jo faig de recopilació de rondalles. Mireu, sabeu quants anys fa que jo replegue rondalles d'estes? Sabeu el que és una rondalla primer que res? Seria la pregunta. És una història popular que tota la vida es contava quan ni existia la tele, ni existia internet, ni existien els mòbils, ni res d'això. Què és el que feia el pare, la mare, el iaio o la iaia de la casa? Què és el que feia quan a l'hivern a les 6 de l'esprà ja és de nit? Què feien? S'assentaven d'enfront de la vora de la llar, a la vora de la llar, per què? Perquè era la part més calenta de la casa i allí es contaven històries. Però aquestes històries, desgraciadament, estan perdent-se. I jo des de fa 28 anys que em dedique a replegar-les, aquestes històries. I en aquestes històries m'han passat a replegant per aquests poblets, agravant a aquesta gent que sabeu quina edat té aproximadament. Tenen entre 70 i 80 anys. Més joves és difícil trobar-ne que sàpiguen històries, però tenen aquesta mitjana entre 70 i 80 anys. I els he gravat aquestes històries i les he publicat, les he escrites perquè no es perden ja. I m'he trobat autèntiques curiositats, perquè he anat a cases. Recordo una volta que em diuen: ves a Banyeres de Mariola que hi ha una persona que vol contar-te 2 contes. Dius, una persona major. I quan toca a la porta d'eixa casa, m'obre una dona major. I li dic, és vostè Milagros Picó? Diu, no, jo sóc la seva filla. Jo dic, la seva filla? La dona tenia uns 80 anys, I dic, la seva filla és Milagros Picó? I on està? Volem dir, jo dic, aquesta dona no pot estar viva. Diu, sí, està esperant-te dalt. I puja dalt i em veig una dona allí assentar al voltant d'una taula redona, d'un tendur, que diem, allí llegint la revista El Pronto, i unes ulleretes. I em diu, va, que estava esperant-te. Estava esperant-te per contar-te 2 històries. I en compta les... A veuràs. En compta les 2 històries, perfecte, ben contades, xulíssimes les històries, que una d'elles, per cert, està en el llibre de Això era una volta. I quan acaba, ja me n'anava de la casa, li dic, escolta, que vostè quina edat té? I em diu, 103 anys. 103 anys. És la dona més major que he gravat. Més major. Però és que un altre dia me'n vaig a un altre poble, Catamarruc, mireu quin nom, Catamarruc. Un poble de la comarca del Comtat. Arriba allà al poble de la mà del net d'este home major que vaig anar a gravar i estava en un llit allí gitat. Estava la finestra oberta. Entrava la llum i jo dic, este home s'ha mort, perquè és que ni es menejava. I estava tot blanc. Blanc no sé si era per el seu color de cara, que no era molt... era més aïna blanquet, o per la llum que entrava per la finestra. I diu el xiquet, li diu el xaval, li diu, iaio, diu, este xic és el que li ha de contar el conte eixe que em conta a mi, que ell vol gravar-li-lo, perquè no es perda. I l'home em conta la història, i quan acaba, i jo ja me n'anava, em diu, xicón, mira què hi ha ahí. I n'hi havia un armari. I em diu, i què vol que faci? Diu, clava la mà i baix de l'armari. I diu, sí, home. Clava la mà i baix de l'armari. I jo agarre i mira el seu net i dic, el teu iaio què vol? Diu, no, fes-li cas, perquè ell sempre m'ha dit que té una cosa molt especial, que està esperant algú per poder-li la donar. I dic, però si a mi no em coneix de res. I l'home insistia, posa la maneta i baix. I jo me'n vaig a l'armari aquell, començo a palpar en terra
i veig que n'hi havia una ansa. I dic, així n'hi ha com un tros de pell, una ansa. Diu, sí, estira. Estire. I mireu el que vaig treure. Us ho he portat, no sabia si us ho podria ensenyar. Mireu. Este grup és mogudet. Ja està. A veure, puc tindre algun voluntari o voluntària? Vine. Com el diuen? Leire. Leire va ajudar-me perquè necessita un poc la seva col·laboració. I necessita també que m'ajudes. A veure, aguanta'n la bolsa que em deixi traure. Mireu. Baix de l'armari aquell, que per cert, l'home no va dir armari. Sabeu com va dir? Una paraula que jo feia temps que no sentia. Va dir sinfonier. Diu, clava la mà baix del sinfonier. Paraula francesa, per cert. I jo agarré... Després pegaré una netejadeta jo. Jo agarré i dic, què vol que faci d'això? Diu, deixa-ho damunt de la taula, deixa-ho. I jo deixo damunt de la taula i veig que comença a eixir, el que heu vist d'ahir, veig que és com una pols. Perquè a saber els anys que té el cofret este. I li vaig dir, què vol que faci amb això? Diu, quan arribes a casa, ho obris. Diu, això és per a tu. Porta molts anys esperant algú com tu per poder-li-ho donar. I diu, però si vostè no en coneix de res, diu, però jo sé més coses de tu del que tu t'imagines. Li dona les gràcies a l'home i quan ja baixia de l'habitació em diu, recorda-te'n, quan arribes a casa, abans no. Arriba al cotxe, m'acomiada del seu net i quan se'n va el net em queda mirant el cofret que tenia al costat del seient del conductor. Dic, que no l'obriré ara? I agarra el pastellet, faig com per obrir-lo, però em ressonaven les paraules del iaio. No, quan arribes a casa. Enclave dins del cotxe, arranque, i quan estava a prop d'arribar ja a lo que és Alcoi, paren els semàfors i cada semàfor que parava mirava el cofret. I quan la mama se n'anava al pastellet, i deia que no l'obriré, però dic, home, si estigui arribant a casa. Arribi a casa, al garatge, deixi el cotxe baix, apreta l'ascensor, me'n puja cap amunt, s'obre la porta de l'ascensor, trac les claus, obri la porta, 1, 2, 3 i 4. Clac! Entra dins, la casa a fosques, li dona la llum, el rebredor, entra d'enfront que tinc la cuina, li dona la llum de la cuina i deixa el cofre i dic, ara és la meua i ara és la teua. Ara vull que vegis el que n'hi ha sí. Exagerada, com si vegis algo extraordinari. ¿Vale? Què passa? Quina sensació has tingut? Pues és molt extraordinari el que hi ha dins. És molt extraordinari el que hi ha dins? Has vist poquet, Has vist poquet. Anem a veure. Vine, com tu has sigut... Què és això? Que és evident? Què és? Un llibre. Un llibre. Estem a la Biblioteca Valenciana i crec que és molt adient.
Segur que a la biblioteca, si en els milions de llibres que hi ha, segur que en els llibres més vells que este que tinc jo sí. I per què creus tu que este home em va donar a mi este llibre? Perquè pensaria que en un futur series escritor. Perquè pensaria que en un futur seria escritor, o perquè pensava millor que en les meues mans estaria en bones mans, perquè jo m'agrada llegir a mi, perquè jo escric i de més, no ho sé. Segurament alguna cosa deixes. Vull que tinguis el privilegi de ser de les poquetes persones que han vist el llibre este. Vine, posa't així al mig. Pots obrir-lo i mirar-lo un poquet en cuidat perquè és molt vell. L'obris un poquet, l'obris ahí. Què passa? Pots obrir-lo. Obris? Ixen coses. Pots seguir obrint-lo. Ábrelo. Veus que xulo és? Veus? És un llibre que sembla que estiga viu. Viu. És vell, Veus que vell és? Ni el color de les fulles. Veus? Vale, gràcies. Tu tens una pregunta ja? Sí. A veure si el sentim. Anem a fer a veure per si podem sentir-lo. A veure si els companys ens ajuden un poquet. Quan vulguis. A veure si puc sentir-te. Quan vulguis. Molt bé, sí. Què tenen en comú? Vale, bona pregunta. Mira, tenen en comú, sobretot, que són històries... Escolta'm, perquè estic contestant-te a tu, sobretot. Tenen en comú, sobretot, que són històries populars, que es contaven de boca en boca, que es passaven d'una persona a una altra. Això és el que tenen més en comú. I segon, que tenen una sèrie de personatges que repeteixen molt. Personatges que poden ser prínceps i princesses, reis i reines, poden ser rabosetes i rabosots, poden ser beates, retors i sacristans, acolitets, personatges que eren els autèntics protagonistes d'aquestes històries de cultura popular. No sé si t'ha arribat el missatge, espero que sí. Digues. Penses algun dia, diu, parar de publicar llibres? Mira, quan jo vaig començar, pensava que en un llibre ja en tenia prou. Però la veritat és que, afortunadament, i d'això ja porta 27 anys, puc dir, publicant llibres, de moment, la imaginació i la inspiració encara funciona. I sobretot, saps per què? Perquè els lectors seguiu llegint els llibres meus. Però jo, si per mi fora, no voldria parar mai d'escriure. Perquè em diverteix, em resulta molt excitant, molt emocionant, molt interessant i molt gratificant quan estic fent una activitat com esta. Si digues. Què és el que més m'agrada d'escriure rondalles? Doncs mira, el que més m'agrada d'escriure rondalles és intentar captar el que el narrador, el que el contista m'ha contat a mi per escrit. Ser fidel a ell, no inventar-me jo res. I això ja per a mi és motiu suficient i sobretot el pensar que aquesta història ja no va a perdre's mai, perquè està escrita. Això és una de les coses que més em motiva, m'atrau. Arribar a recuperar històries que estan, la majoria d'elles, perdent-se. Sí. D'on va sorgir la meva passió per l'escriptura? Doncs mira, va sorgir perquè un dia me'n vaig anar d'excursió amb els meus alumnes a la muntanya i se'n vam anar a dormir també. I per la nit, quan eren les 10 de la nit, en hivern, en el fred que feia,
I en aquell temps que les classes eren molt nombroses, i dic, si ara els gitanes s'hi a dormir, no dormiran perquè estan massa nerviosos. I què vaig fer? Me'ls vaig emportar a fer una excursió nocturna per la muntanya i allí es vaig contar una història que em vaig inventar. I aquesta història es va agradar tant que després vaig agarrar i la vaig escriure. I a partir d'ahir vaig començar a publicar llibres. Gràcies als meus alumnes. Gràcies als meus alumnes. Una pregunta. Saps que has de demanar la paraula, però jo t'escolto, sí. Sí, quin és el motiu? Mira, porta, com t'he dit, 28 anys arreplegant rondalles, testimonis orals. Si el conta el motiu, igual ni te'l creus. Mira, el motiu va ser perquè jo me'n vaig anar a viure un any al Canadà. Em vaig anar a viure un any allí. I què va passar? Quan estava a punt de vindre'm ací, jo no volia deixar de visitar una reserva índia. Aquestes pel·lícules d'indis que jo veia constantment des que era xicotet, a través de la tele, jo volia visitar una reserva d'autèntics indis, però em vaig emportar una desil·lusió molt gran. Jo pensava que els indis encara anaven en els taparrabos eixos i anaven ahir en fletxes i llances matant bisons i demés. I em vaig trobar que una reserva índia era com si fora una urbanització. Això sí, anava pel carrer i només veia que indis, que a mi em sorprenia moltíssim veure indis, que a més anaven vestits com jo. Ell que pareixia un poquet tontet era jo, perquè diria, bueno, què estàs veient? Però és que no ho havia vist mai i em va sorprendre. I vaig veure un tipi, sabeu el que és un tipi? La tenda índia, Vaig veure un tipi típic indi. I allà a l'entrany hi havia un indi d'estos sentadets així, en una corona de plomes. Però clar, quan vaig entrar dins del tipi, dalt del tipi saps què posava? Souvenirs. I això em va llevar un poc l'encant. Jo creia que era una cosa autèntica, d'indis. I entra dins del tipi aquell i estava ple de fletxes fetes pels indis, d'arcs, de tomahawks, de pells d'animals. I quan arribi al final, veig que hi havia una prestatgeria plena de llibres. I comença, com a mestre i lector i escritor que soc, m'interessa pels llibres i m'arrime allí. I gràcies a això vaig començar a replegar històries. Saps per què? Mira, a veure si tinc la sort de que no me se desmunte i que no em caiga. Però ho he portat, a veure si puc jo sols. Com està tot prou preparat. I aquesta tambolina és d'ací, esta. Així, esta. Mira què vaig fer. Mira què he portat. He portat un llibre que vaig comprar en aquell tipi indi. Mira-lo. Es diu The Native Stories from Keepers of the Earth. Què vol dir això? Històries dels natius, que són els guardadors de la terra. I jo vaig dir, ei tu, en la meva terra, així, a València, o a Alcoi, o a Aldona, encara queden indis. En quins indis creu que vaig pensar? Quins? Quins són això? Eixes persones majors que encara saben aquestes històries, perquè jo vaig agarrar el llibre, el vaig fullejar i hi ha històries de bisons, d'ossos, d'àguiles, de serps. Jo vaig dir, en la meva terra no hi ha alguns d'aquests animals, però altres sí. Així no hi ha coiots, però hi ha rabosetes i rabosots. No hi ha ossos, però hi ha fagines, ginetes, mosteles i molts altres animals que molts desconeixeu. I gràcies a aquest llibre i a aquella visita vaig començar a replegar històries de tradició oral, rondalles. Ara toca darrere, sí.
La meva família no m'ha inculcat l'escriptura, però sí que és de veres que jo recordo a mon pare que llegia molt. Mon pare sempre tenia un llibre en les mans. Aquest exemple el tinc jo sempre present. Segur que em va animar a llegir. No estic contestant a la pregunta? La natura. Vale, perdona. Sí, la natura és... Jo tinc, diguem, dues vessants. La vessant de la rondallística, que ha preguntat el company, i l'altra de creació de literatura infantil. Sí, jo em recreo en la natura com a muntanyer que soc i practicant, i normalment escric sempre sobre algun paratge. Per exemple, he escrit sobre Aitana i el bosc encantat, sobre la Font Roja, Jordi el rei sabut, el dinosaure del menjador, el mas de Tetuan, els fantasmes del mas de Tetuan... El buscador de contes no és de muntanya, és de rondalles. O he escrit sobre el Montcabrer, que és una altra muntanya, el misteri de Montcabrer, o sobre Mariola, la llegenda de Mariola, o sobre el Mongó, a Xàbia i a Dénia, les entranyes del Mongó. Sí, m'inspira molt, moltíssim en la naturalesa. També fins i tot un d'un viatge que vaig fer a l'Antàrtida que es diu Aventura Antàrtica. És a dir, molts dels viatges que jo he fet els he recreat en els llibres. Fins i tot un dels llibres que suposadament podíeu haver llegit era el de Aitana i el bosc encantat. Ahir n'hi ha 4 països que jo he posat ahir coses que m'han impressionat dels Estats Units, com els arbres gegants, les sequoies. O, per exemple, a Irlanda, un bosc que vaig veure impressionant, unes escales amb unes pedres, una cova misteriosa. O, per exemple, a Argentina, un bosc d'arbres que són rojos els troncs de color taronja, els arrayanes. O fins i tot a Hawaii, un bosc de bambú. La natura m'inspira i ho faig costar als llibres. Ara toca així davant. Sí, després tu. Llàstima que creixen, Bona pregunta. A veure si puc interpretar-la bé i donar-te la resposta. El que jo replegue rondalles no vol dir que siguin meues. Jo sóc un compilador. Les arreplegue de l'oralitat, a mi me les conten, jo les grave i després les escric. I després, si tinc sort, les publique. I una volta estan publicades, aquestes rondalles ja no es perden. I això és el que vull continuar fent. Per això penso que les rondalles no s'acabaran mai. Ara després, si em dóna temps, potser vos conte què és el que jo crec que passarà en el futur amb aquestes rondalles. I contar-vos alguna cosa de les que m'han passat a mi. A veure, ara estem així. Què? Si he dedicat alguna? Home, la majoria dels meus llibres estan dedicats. Estan dedicats a algú. La majoria, puc dir-te, més del 90%. Estan dedicats a algú, a gent que per a mi ha sigut important, o bé perquè ha contribuït en aquest llibre, o bé perquè són familiars meus, o amics, o gent que estime. Així, després tu. Rondalles. Mireu, de les 165 rondalles, quina és la que més t'ha agradat escriure? Jo no sé els mestres, professors que esteu així, què opineu, no sé com anem de temps, però jo una de les coses que volia fer avui era contar-vos una rondalla. Contar-vos una rondalla. Però vos he de demanar la col·laboració màxima. La màxima col·laboració. La màxima. La màxima atenció. Ara descanso un poquet. Gràcies. Mireu, antigament, quan no existien ni mòbils, ni televisió, ni internet, ni res d'això, la gent que utilitzava per a comunicar-se a distància, què utilitzava?
les cartes. No ho sé, no sé si esteu preparats perquè vos conti esta rondalla. Vaig a contar una més curta perquè no percebisc el que jo vull percebre. No, vaig a contar-te'n una altra. Rondalles que a mi m'han fet molta gràcia. Rondalles que jo m'ho he passat molt bé contant-les. Recorde uno d'un poble de per ací, no em facis dir quin poble perquè cada poble diu el seu poble quan escolti aquesta rondalla, però veig esto saber quin era el poble originari. Hi havia un xaval, un poc més major que vosaltres, no molt més, que estava malalt i havia de vindre ací a València al metge. I diu, mare, me n'ha d'anar a València, ja ho sap. Diu, a València? Diu, a què has d'anar a València? Diu, no se'n recorda el metge que em va dir que això no m'ho podia curar ell, que havia d'anar a la capital? Diu, vull a València. Diu, allí has d'anar ben mudat, ben vestit, mudat com un margalló. I diu, i t'has de posar calçons. Calçons, sí. Els calçotets, els calçons. Diu, t'has de posar calçons, perquè així, quan el venen ganes de fer les necessitats, te'n vas a un bancal, el baixes els pantalons i au. Però a València no, que allí no hi ha ni els bancals. Allò està ple de gent. Has d'anar ben mudat i donar una bona imatge al metge. Sí, mare, el que vostè diga. Recorda-te, em posa calçons. Sí, mare. I ves alerta, que allí hi ha molts lladres. Molts lladres, que el furten la cera de l'orella i tot. La cera de l'orella i tot. I a mi aquestes expressions em fan molta gràcia. I m'alegra sentir-les perquè jo les pose i ja no es perden. Sí que hi ha lladres, furtar-te la cera de dins de l'orella. Com ho faran això? Total, que se'n ve així a València, agarra el tren, se'n va a València, arriba a l'estació del Nord, baixa allí i era de poblet. Obri el tren la porta, baixa allí i comença a mirar l'estació. Hola! Que gran! Hola! Que xulo! Quanta gent! I quan és fora de l'estació es veu que del rocorroc del tren se li havia rebolicat un poc la panxa i li entraven ganes de fer de ventre, com es diu de forma suau. I aquell és allí fora i diu, mare, i ara jo sí, on vaig? Comença a mirar, tot ple de carros, de burros, de cavalls, aquesta història té molts anys, tot ple d'edificis, algun cotxe hi ha, tot ple de botigues, de tendes, d'aparadors per tots els costats. Així on vaig jo? I aquell que no podia aguantar-se. I en això veu una casa que es veu que estaven construint, que estava mig enderrocada. Diu, ja està, ahí. I veu un mur, una paret, es clava allí darrere, es baixa els pantalons i roc, i solta allí la mona. Mireu, només acabar es gira, aixina. Ja no estava, tu. Què diu? Quina raó tenia ma mare, tu? Sí que hi ha lladres. Són ràpids, Tu si el furten la merda i tot. No se podia creure. Diu, quina raó tenia ma mare? Mira tu. No estava ja, tu. Se'n va al metge, fa el que havia de fer, se'n puja al tren, s'assenta i diu, ja tu, que blanet. Que blanet. Què li havia passat? Que quan no estava acostumat a posar-se calçons, es va posar calçons, però només es va baixar els pantalons. I va arribar blanet, molt blanet al seu poble. Ara, el vagó estava soles, ell estava soles en tot el vagó. Per què seria? Per culpa del metge, segur que era culpa del metge.
Segur? Bé, doncs contestant a la teua pregunta, perquè aquestes històries, moltes d'elles, són molt xules. Vos n'haguera contat, vos en contaria alguna més, però això depèn sempre de l'audiència. Més preguntes? A veure, sí, darrere. Després tu. Sí. Què em va inspirar per a fer una rondalla? Ja t'ho vaig dir, jo les rondalles no les faig, jo les arreplegue. O les que estic adaptant d'Henri Valor, estic adaptant-les. Però em va inspirar, com el dic, aquella reserva índia que vaig visitar al Canadà. Aquell tipi indi, eixe llibre que vos he ensenyat. Ple d'animals i de personatges típics, que encara, afortunadament, encara existeixen alguns. Més preguntes? On havien dit? Així davant, després tu. Vale. Això és l'alegria més gran que recordo jo haver tingut al principi. Està preguntant al vostre company què vaig sentir quan vaig arribar a una llibreria per primera volta i vaig veure que el meu llibre estava allí. Però més alegria més gran, saps què va ser? Veure algun xiquet en aquest llibre en les mans ja. I després, més alegria encara, anar a una escola o anar a un institut a parlar sobre aquest llibre que s'han llegit els alumnes. I això t'anima a tu, t'ajuda a seguir fent llibres, com contestava al principi. Pregunta. Pues si no fos escritor em dedicaria a ser mestre, que ho soc també. Crec que és una professió que va molt a la seva vora. Hi ha molts mestres que som escriptors. Per què? Perquè estem en contacte amb alumnes i sabem com sou i sabem que us agrada i vos coneixem molt a través dels anys. I escrius per a ells, per a que s'ho passen bé i sobretot per a que estimen la lectura i aprenguen. Alguna pregunta més? Sí. Dedicaria algú alguna rondalla? Clar. Jo hi ha rondalles que m'han contat que per a mi són com si fos un tresor, un diamant en brut. Històries que dic, si aquesta història s'haguera perdut, quin crim. Perquè en històries, en aquestes 165 que vos dic, que en un altre recull ja en són 200, hi ha autèntiques joies. Històries com la que vos he contat, que és gracioseta i tal, simpàtica, escatològica, per cert, com solien ser moltes d'elles, hi ha que són molt més llargues, molt més interessants i divertides també. Que eren com eren la majoria, perquè la intenció era entretindre a la gent, que s'ho passara bé, perquè no tenia altres distraccions. Pregunta. El meu primer llibre va ser Jordi i el reiet sabut. Que vaig escriure, és el primer que vaig publicar. Perquè el que vaig escriure un poc més darrere, que no sabia ni com es diria. En principi es dia El gegant o el misteri del Montcabrer, però es va publicar més tard. Més. No sé, professors, si voleu que isca alguna cosa més a relloir, si voleu que comente jo alguna cosa, si... No sé, aprofiteu, no tenim massa temps. Sí. Val. Molt bé, perfecte. Sí, gràcies, Josep. Vale. Com a mestre, jo veia que a les escoles i als instituts les rondalles d'Henri Valor pràcticament estan en totes elles, en totes les escoles, en tots els instituts. Però també veia que què passava? Que aquestes rondalles eren massa complicades per a llegir. I vaig pensar en fer una adaptació, en fer-les més fàcils, fer-les més senzilles per a llegir. I el procés és, per a mi, és un poc estressant moltes voltes, perquè intentes no eixir-te'n massa de l'autor, que es nota que és una rondalla d'ell, intentes no empobrir la massa, no reduir la massa,
però al mateix temps vols fer-la que siga atractiva per al lector, que quan caiga en les seues mans que no hagi d'estar a tota hora buscant en el diccionari. Aquest és el repte més gran. I la meva filosofia és intentar ser fidel el màxim possible a ell i no empobrir massa la rondalla que deixi de ser d'ell. Això és per mi el repte, el més difícil. I sempre quedes un poc en el dubte de pensar si ho has fet bé o no, lògicament, perquè estàs parlant d'un dels autors més coneguts, més publicats i més editats del nostre territori. Què més? Alguna coseta més? Si no n'hi ha més preguntes... No hi ha més preguntes? Sí, pregunta. T'has oblidat. Pensa-teu, digues. A veure, publicats, fins a data d'ara, en tinc 74. La setmana que ve naixerà el 75, o l'altra, però a hores d'ara mateixa, 74 llibres publicats. Escrits pot ser que en tinga 7 o 8 o 10 més. Com? No, 165 rondalles. I tinc llibres que n'hi ha 30 rondalles en un recull, per exemple. O sigui, de llibres de rondalles, de reculls que jo he replegat, ahir en tinc 6. Després, les rondalles en Rivalor que estic adaptant, ahir n'hi ha una vintena de llibres. I després n'hi ha una cinquantena de literatura infantil que normalment no són rondalles. Digues, sí. Què més, Ma? Que més edicions? Sincerament no ho sé. Pot ser, ne tinc un de rondalles que va funcionar molt bé, que és el primer, el de A la vora de la llar, primer recull, però no sabria dir, no ho seguís jo això, no ho sé. No em preocupa massa, potser és perquè no hi ha ningú que hagi destacat massa. A veure, com que és quasi la una, fem una pregunta més i acabem. Sí, Josep. No sé si t'has trobat diverses versions d'una mateixa pantalla. En aquest cas, quin model adaptes? Fas una mescla per a descriure? Vale. Això és una pregunta interessant perquè a més se m'ha plantejat. I mira si vaig estar que no sabia què fer perquè les dues versions m'agradaven, que les he posat les dues. Sí. I en un concret, mira, uno molt clàssic, el del pulgarcito, i el tinc un xiquet com el dit polze i l'altra versió polset. Però no és títols que jo m'he inventat, és el que en dia el contista. Perquè les veia tan xules les dues i que no eren calcades una de l'altra, lògicament, perquè si ho hagueren sigut m'haguera agarrat aquella que m'haguera semblat més, no sé, millor expressada, amb una riquesa lèxica o lexicològica, o sigui, o expressiva de frases i tal, més rica, però no va ser el cas. Així és que això m'ha passat. I de fet, no descarte quan sent una versió nova de publicar-la també, no per dir, no, és que això ja en tinc una en tal llibre, no, perquè és que són versions que la mateixa persona que les conta les fa genuïnes, les fa autèntiques. Sí, digues. No, però és que hem de terminar, que és ja la una. Sí, per favor, si voleu acostar-vos a fer-vos una foto o a que vos signe el llibre Jordi i Raül, podeu.